Saps què faries si sabés que no pots ser feliç a la vida, que no pots tenir el futur que et mereixes? Què? Treure-te-la. Arrencar-te-la. Arrencar-me el què? La vida. Mama! Em fas mal! Treu-me les mans del coll! M'ofegues! M'ofegues! No! No! Ja està. Descansa. Tranquil·la. Ara sé segur que ja no patiràs, petita. Per un any i escaig m'he salvat. Però tindrà una pensió. Podrà fer tot el que vulgui. Dedicar el temps al que realment li agrada. Depèn de com t'ho miris, és una sort. Sí, però la pensió no arribaria al 40% del seu sou. I no podrà fer tot el que vulgui, sinó tot el que la miserable pensió que li queda li permeti de fer. És que és increïble. 55 anys, un cos fort, sa, més d'un terç de vida encara per viure, i per culpa d'una merda de situació global provocada pels qui mouen els fils de tot aquest merder, ja t'han condemnat a morir. Un terç de la vida te'l passes dormint. L'altre terç estudiant i treballant. I l'altre morint lentament. I els 3 terços te'ls passes intentant desxifrar quin sentit té tot això. Trenca't aquest mirall. Mentre hi ha gent que et necessita, no hi ha cap problema. Anna, no enverinis la poma. Enverina la bruixa.